Hola, em dic Joan Carles Alayo i sóc un apassionat de l'electricitat. Sóc autor del llibre Aigua i energia, l'aprofitament hidroelèctric dels rius catalans. Aquest és un llibre que d'entrada us pot espantar perquè té més de 900 pàgines, però és molt fàcil de seguir. És com seguir un caminet al llarg del riu on hi anireu trobant una a una totes les fàbriques de l'electricitat. És un llibre per llegir, perquè de història n'hi ha molta, però també és un llibre per consultar perquè d'informació no en falta. Us introduirà fàcilment en el món de l'energia hidràulica. Entendreu un munt de fets que ara no sabeu. I si alguna vegada us heu preguntat qui hi ha allà dins d'aquella fàbrica d'electricitat, aquí tindreu la resposta. Clara, concisa i amb imatges. Hi trobareu centrals, grans, petites, antigues, modernes. També les instal·lacions que es van posar a les fàbriques tèxtils o a les fàbriques de carbur. Jo no estic satisfet d'aquest llibre. Per la informació documental i gràfica que us poso a l'abast, penseu que hi ha més de 1.500 imatges i també perquè he descobert instal·lacions que són una joia, magnífiques, i que vosaltres, si li doneu una ullada a aquest llibre, també ho podreu veure. De ben segur que quan el tingueu a les mans no us decebrà.